Bueno, la meva ponència parlaré de bioconstrucció, però abans de començar a parlar de bioconstrucció crec que una mica de situació en el marc en el que estem es fa fonamental, no? Estem aquí, estem consumint el 48% del consum energètic mundial amb el món de la construcció. Jo crec que això ho diu tot. No vull fer-nos responsables, la majoria dels que estem aquí sentats som tècnics, responsables únics, però som participants de tot això. I som una part important participant de tot això. Les nostres decisions són fonamentals en tot això. Hi ha una sèrie de plantejaments que creiem que ens hem de fer i que han de formar part de la nostra ètica professional. Què passa, no, amb l'arquitectura? A data d'avui, nosaltres ens centràvem, nosaltres també, no? Jo també, em centrava en el segon punt, la construcció. I vaig començar arrel d'informar-me i d'inquietuds personals, ampliar les mires del que jo estava fent com a arquitecte, com a tècnic. Els nostres edificis provenen d'algun lloc i se'n van a algun lloc. Quan com a tècnics ens plantegem triar un material o un altre per fer una edificació, aquest material l'extraiem de la terra, es manufactura, s'empaqueta, es transporta i arriba al nostre edifici. L'utilitzem, l'edifici, després de la nostra intervenció tècnica, funciona durant uns anys, i quan s'acaba la vida útil de l'edifici, aquest edifici funciona amb els seus consums energètics i tota la pesca, eh? Quan s'acaba la vida útil de l'edifici, aquest material que hem extret, que hem utilitzat per construir, habitualment se'n va amb un abocador, amb sort. El plantejament de què passa amb el cicle de vida dels materials, què passa amb els consums energètics, què passa amb els residus que generem, aquests materials que utilitzem són reciclables? Què passa amb el tema del reciclatge? A mi em sembla patètic això, no? És a dir, el reciclatge, en el cas de que hagi de ser, és l'última instància. És a dir, és molt millor no haver de tornar a utilitzar energia per modificar un producte i poder-lo reutilitzar, que no pas haver-lo de reciclar, no? O sigui, en vas on vas. O sigui, aquesta campanya és terrorífica. Hauríem d'estar protestant perquè els formatges del supermercat no vinguessin 100 grams envasats amb 200 grams de plàstic. Vull dir que tota aquesta reflexió us la faig perquè ens hem de conscienciar de quin és l'àmbit d'afectació en el qual nosaltres estem treballant. Hi ha un altre tema, no? Aquí estem parlant de bioarquitectura, jo us parlaré de bioconstrucció. La bioarquitectura, jo crec que inclou, a banda de tot el que coneixem de l'arquitectura, que és molt important, la part de la bioconstrucció, la bioclimàtica com bioconstrucció com a coneixement d'aquests materials naturals, saludables, de cicle de vida tancat, la bioclimàtica com a eina des del projecte que ens ajuda a situar l'edifici en un lloc. O sigui, qualsevol edifici no es pot situar a qualsevol lloc i hem de conèixer quina és la manera adequada per construir
a cada situació geogràfica i específica. I això des del projecte ens ajuda moltíssim a fer-ho conscientment, a fer-ho lògicament i a aprofitar els recursos del lloc d'una manera molt eficient. La millora dels sistemes a nivell energètic, és a dir, ens hem de plantejar que no és la solució l'ús de les energies renovables. Les energies renovables són la cirereta del pastís, el que hem de fer són edificis que no consumeixin. I a partir d'aquí, utilitzem les renovables, però quan tu estàs reduint el consum energètic del teu edifici amb un 70%, el que necessites generar per mantenir el funcionament d'aquest edifici és molt menys. Endavant amb les renovables, clar que sí. Però el plantejament primer no és col·locar una placa solar. Podem parlar d'altres coses, de l'ecourbanisme, de la integració social, de la qualitat de vida de certs barris, què passa amb les ciutats que tenim, és a dir, la bioconstrucció no és anar-nos en el camp a viure tots d'una manera idíl·lica en una casa de palla. Ens hem de plantejar què passa amb les ciutats que tenim, què passa amb els entorns que ja tenim edificats. No ens podem plantejar una vida de Heidi, no? És que a més és absolutament absurd i també ineficient. És a dir, no podem colonitzar el planeta, però sí que hem de resoldre molts problemes que tenim en les estructures urbanes que estem habitant. I això són temes que podem discutir, en podem parlar i que són tremendament interessants i que s'han de fer córrer, perquè ja hi ha moltes iniciatives que estan intentant canviar coses, però haurien de ser moltes més, no? Bueno, per això estem aquí tots plegats, no? Per moure'ns. De fet, jo crec que tots els que heu vingut és perquè d'alguna manera ja teniu el coquet de la consciència o fins i tot ja esteu immersos en el tema. Vull dir que gràcies per haver vingut. Podem mirar l'arquitectura tradicional, l'arquitectura antiga. No estic dient que la bioconstrucció passi per tornar al passat, però sí que hem d'aprendre molt del que el passat té per ensenyar-nos. Hi ha un aprenentatge molt gran que crec que s'ha d'implementar i millorar, evidentment, amb les noves tecnologies que tenim a data d'avui. No ens podem oblidar que la cosa no és construir com es construïa fa 100 anys, perquè hi ha molts avenços que ens poden millorar molt les nostres edificacions. Per tant, sumem, no restem, es tracta de sumar. Llavors hi ha l'etiqueta bio. O sigui, jo estic parlant aquí de bioconstrucció, de bioarquitectura, i em fa una ràbia que em moro. Perquè jo del que voldria estar parlant és d'arquitectura. No, el tema de l'etiqueta verda i del rentat de cara verd, que ara està tan de moda, no? I tot és sostenible, i tot és ecològic, i tot és bio, no? Doncs què voleu que us digui? Jo no hi estic d'acord, i tant de bo d'aquí poc temps siguem prou gent com perquè l'arquitectura, siguem prou gent conscienciada de que l'arquitectura i el que proposa la bioarquitectura i la bioconstrucció, no, és ampliar les mires. Al final el que estem fent és ampliar les nostres eines de projecte. No és res més que això, és a dir, tot això és un procés molt enriquidor, molt enriquidor. Una altra reflexió és què passa amb l'obra nova i la rehabilitació, no? O sigui, com ens hem de plantejar això? Jo crec que si parlem de sostenibilitat, que són, bueno, aquesta paraula que s'ha fet servir tant, que en el fons l'únic que vol dir és que nosaltres com a generació no estem consumint els recursos de les generacions futures per viure la nostra vida, com si diguéssim, no vol dir res més que això, però això és molt, és una paraula que és molt potent, sostenibilitat. Jo crec que això passa per rehabilitar. Perquè, en qualsevol cas, qualsevol edifici nou, per més cicle de vida tancat que tingui, és a dir, que nosaltres agafem un material de la terra i som capaços de, durant tot el procés que parlàvem abans, retornar-lo a la terra, quan aquest material ha acabat la seva vida útil com a element de construcció, en aquest procés estem consumint energia. Per més eficient que sigui l'habitatge, per més cicle de vida tancat que tingui tot el procés
tant el de construcció com el de vida útil de l'edifici, com tot plegat. Això consumeix energia. Llavors, hi ha un plantejament molt important que ens hem de fer, que és què passa amb els edificis que ja tenim fets. Si el plantejament de fer una reforma en bioconstrucció i bioclimàtica d'un edifici que no s'ha projectat tenint en compte tots aquests aspectes ens pot ajudar a que aquest edifici consumeixi durant la seva vida útil un 70% menys del consum energètic que hauria produït si no li haguéssim fet aquesta rehabilitació, això ens dona números positius. Per tant, endavant amb el tema de la rehabilitació. Com a tècnics, és el futur que se'ns obre. És el futur que se'ns obre. I a mi el que em fa por és que la gent no estigui prou preparada perquè aquest futur de rehabilitació no es produeixi amb aquest coneixement necessari per tirar aquest camí endavant. Bueno, a Espanya tenim 22 milions d'habitatges, 4 milions dels quals estan buits. Anem-hi. Ara és un mal moment, no hi ha diners, no surten els projectes, però bueno, escolta'm, tots estem aquí empenyent i és una cosa que és necessària i que jo crec que evolucionarà. No? Llavors, com ens enfrontem a la rehabilitació d'un edifici? I us parlaré una mica del que fem nosaltres al despatx i de com ho entomem això, no? No sé com vaig de temps. Bueno, m'agrada aquest títol, intel·ligència ambiental, no? Què ens plantegem? Pues bioconstrucció i bioclimàtica. És a dir, quan entomem un edifici és important saber a què ens estem enfrontant, és important saber quins materials i sistemes constructius ens trobem en aquest habitatge, és important saber la petja ecològica i l'energia incorporada d'aquests materials i dels que utilitzarem. És important saber la compatibilitat entre aquestes dues coses, perquè ens podem trobar amb la contradicció de que quan parlem de petja ecològica estem dient, estem parlant bàsicament de quilos de CO2, no? Anàlisi del cicle de vida. Quin consum d'energia té un totxo? Des de que l'extraiem, no? Traiem el material de la terra, estem consumint energia, fabriquem el totxo, estem consumint energia, el transportem, estem consumint energia, es col·loca, després s'ha de destruir, s'ha de reciclar. Ens podem trobar, i ens hi hem trobat, amb una anàlisi de cicle de vida de materials, ens ha sortit més favorable un tub de PVC que un bloc de terra crua, perquè un ve de més a prop que l'altre. I el tema del cicle de vida és una cosa que és molt complexa de valorar, perquè com a tècnics no demanem la informació, les empreses no ens donen la informació. I les empreses que ens donen informació ens la donen molt desendreçadament. Vull dir que és una tasca que és complexa, eh? És complexa i hi ha gent que es dedica específicament a fer anàlisi de cicle de vida de materials i de processos, eh? Però no, crec que és una cosa que també s'ha d'anar movent i que també hem d'anar preguntant. Hem d'anar preguntant i d'aquesta manera aconseguirem que potser s'arribi a trobar la manera de que s'estandarditzi aquest procés de control de cicle de vida dels materials i dels processos. Bueno, jo us animo a ser una mica perapunyetes, nosaltres ho som, no? També el mateix quan demanem certificats tècnics de productes de materials. I ens arriba el certificat tècnic explicant-los les meravelles del material i ens diuen que no conté cap producte tòxic per l'home. I això és tota l'especificació que ens donen de la composició química dels productes. Doncs ull, perquè jo he d'agafar el telèfon, no? He de gastar el meu temps per trucar en el senyor i que em passin amb qui sigui, que sàpiga, perquè clar, tampoc és tan fàcil trobar-ho,
i preguntar la composició d'aquests productes. I moltes vegades tampoc acabem trobant qui ens dona la composició d'aquests productes, perquè com que són formulacions privades de l'empresa que fa la protecció de no sé què, no sé quantos, acabes per no saber exactament quin producte químic porta el material que estàs utilitzant, per exemple. Però bueno, si en lloc de 100 perapunyetes són 1.000 perapunyetes, doncs potser la normativa acaba canviant i això ens ajuda a que sigui obligatori que aquesta gent ens diguin quina composició porta un producte i amb quin tant per cent porta certs productes i com està la història. No? Llavors, a nivell de la intervenció, jo crec que és molt important conservar en la mesura del possible i intervenir molt conscientment. Després us passaré uns quants exemples i amplio tot això. No? I què voleu que us digui? Nosaltres ens ho estem passant molt bé fent això. No? És més feina, és més feixuc, hem de perdre el temps per fer totes aquestes coses. És tan tremendament interessant que tirem pel dret i provem i encomanem als nostres clients que ens venen a buscar al despatx alguns perquè fem la feina que fem, però d'altres que no saben la feina que fem, i encara a data d'avui no ens hem trobat ningú que, havent explicat per què fem el que fem, ens hagi dit que no li interessa. Per tant, si tothom està interessat en això, animeu-vos, formeu-vos, interesseu-vos i moveu-vos perquè la gent és conscient, només fa falta que siguem capaços de donar-los la informació que necessiten. No? A partir d'aquí entren els problemes de que si això és més car, que si és més barat, que si em costarà més diners, menys, més temps, perquè els materials, perquè la construcció... Després es tracta de que com a tècnics ens divertim amb tot això i aconseguim que el procés de l'obra també acabi sent una mica diferent. No? Està claríssim que el món de la construcció està supertocat i gràcies a Déu no tornarem on estàvem. I això ens hem de mentalitzar, és a dir, no podem pensar ni voler, crec, de tornar a la bogeria del que estàvem fent. No? No sé les dades exactes, però em sembla que en els últims anys de boom Espanya construïa a l'any més habitatges que Alemanya, Àustria i Suïssa junts. No? És com absolutament absurd i no podem pretendre que la nostra feina torni a ser això perquè és un desgavell. No? És un desgavell. Bueno, i nosaltres com ens hi posem? Nosaltres vam estudiar. Vam descobrir que hi havia un màster que parlava de tot això. Vam estar 2 anys i mig, encara no hem entregat el projecte. I vam començar a provar. És a dir, aquesta gent ens van començar a donar informació, nosaltres ens vam informar per la nostra banda també. Hem tingut professors molt bons que vindran a donar classe en el postgrau i que són gent que fa anys que també s'estan dedicant a això i que alguns s'han format aquí, d'altres s'han format fora i són gent supercompetent. I nosaltres vam començar per aïllar, no? I ens vam començar a trobar que... Hòstia, que això funciona. Saps? Vam començar a fer l'obreta a casa la germana, a casa el tiet... Tot molt domèstic, no? Com comencem a fer les primeres obres i a fer les provatures a casa. En les fotografies que veieu a la dreta, és l'aïllament d'un sotacobert que vam col·locar llana d'ovella i sense la finestra col·locada, només col·locant l'aïllament, hi va haver un canvi d'una temperatura de 7 graus. Dius, bueno, ostres, és que nosaltres ens vam quedar al·lucinades. No? Dius, ens ho han explicat, però quan ho hem provat ens sorprenem i ens al·lucinem cada vegada que fem coses. No? Us animem a descobrir els materials que hi ha, han vingut alguns patrocinadors que després ens explicaran quins són els materials que porten i així, perquè tingueu com una mica de contacte, si no hi heu entrat mai en contacte, però... Els aïllaments, llana d'ovella, cotó, suro, cel·lulosa. Crec que és un món que també està en desenvolupament
però no n'hi ha prou. I les empreses estan molt poc conscienciades de que tot això és fonamental pel nostre futur. Com a tècnics hem de reclamar tot això. Si nosaltres no creem demanda, les empreses no canviaran els seus hàbits. Llavors hi ha un altre tema en la bioconstrucció i és que els edificis han de treballar. Nosaltres hem d'entendre que en aquest cas és la rehabilitació d'una casa antiga i vam tenir la sort de que ens vam trobar materials preciosos, no? Estaven plens de capes i capes que forraven i inutilitzaven les propietats que tenien els materials d'aquesta casa. Però vam haver de netejar, bàsicament la feina que vam fer en aquest projecte va ser netejar. No vam fer res més que netejar. Per què dic que l'edifici ha de treballar? Perquè les parets de l'edifici han de treballar, els sostres de l'edifici han de treballar. Hem d'entendre els nostres edificis com a màquines que en si mateixes, només amb els materials que estan edificats, treballen i funcionen pel benestar i pel bon funcionament dels edificis, dels habitants, dels usuaris, el consum energètic, tot això depèn única i exclusivament o en una part molt gran de com construïm, de com edifiquem, de com rehabilitem. Hem de tenir en compte, una mica això és, bueno, us passo l'esquema d'allò que dèiem abans, no? Estudi de què tenim, anàlisi de les preexistències, quines qualitats té allò que ens hem trobat, pot ser en aquest cas estupendo o pot ser un pis de nova construcció que sigui de formigó armat, que estigui molt mal aïllat o aïllat amb plàstics, la cosa se'ns complica una mica, però bueno, entomem el que tenim i fem tot el que podem. Crec que hi ha una cosa que és molt important que nosaltres diem als nostres clients i és que qualsevol actuació que es pugui fer en bioconstrucció, benvinguda. Qualsevol actuació que es pugui fer en un habitatge, encara que sigui un 50%, encara que sigui un 30%, encara que sigui pintar les parets amb pintures naturals, tot això és bioconstrucció. I tot això millora la qualitat de les persones que estan a dintre dels edificis, la salut de les persones que estan a dintre dels edificis. Serà objecte de la segona de les jornades el tema de la salut als habitatges i crec que bueno, es parlarà de tot això i de les malalties associades en els edificis. Crec que bastanta gent ja esteu apuntats i és un tema que no desenvoluparé avui, però que crec que és tremendament interessant i important també. El problema de les humitats és un problema greu que ens trobem habitualment, netejar. Aquí teníem un arrebossat, un empart de calç, empart de ciment a sobre de calç, vam haver de repicar totes les parets, capa de pintura plàstica, capa de pintura plàstica, una altra capa de pintura plàstica, un arrambador fins a metro d'alçada i unes humitats que pujaven pràcticament fins al primer pis. Per què? Perquè les parets no transpiren. Perquè estem plastificant les parets dels nostres edificis. A ningú se'ns acut pintar-nos la pell amb pintura plàstica per no embrutar-nos. No, nen, vine cap aquí, que abans d'anar al col·le t'embatumaré una mica i així, quan vinguis, et passo un mangarasso i au, ja et tinc net i polit per demà al matí. No. Doncs les qualitats que tenen els nostres edificis i els nostres habitatges, i molt important per la qualitat de l'aire interior i per l'ambient interior dels nostres edificis, dels nostres habitatges, és que les parets, els sostres i els terres treballin. L'envolvent del nostre habitatge està determinant la qualitat de vida que tenim a dintre del nostre habitatge. Netegem, en aquest cas, deixem l'obra vista perquè al client li agrada vista i se'ns han resolt els problemes d'humitat. Aquest edifici, mica en mica, s'anirà assecant perquè evidentment hi ha humitat acumulada i quan mesuràvem el tant % d'humitat de les parets era brutal, mica en mica s'anirà ventilant i
y la humitat anirà sortint perquè bàsicament aquest és un edifici antic. Hi ha humitats de capilaritat, evidentment quan vam fer la reforma teníem les limitacions que teníem, no vam poder impermeabilitzar correctament aquests fonaments, però bueno, el que hem decidit és deixar que l'aigua surti. Hi ha aigua, assumim-la, netegem-la, ventilem-la. A l'hivern amb l'escalforeta de dintre l'habitatge s'evapora i a l'estiu amb les finestres obertes s'evapora i deixem de tenir problemes, deixem de tenir fongs, que són un problema importantíssim de la qualitat de l'aire. És a dir, ens podem posar malalts per culpa dels fongs i d'això també n'hem de ser conscients. Intentem treballar amb materials compatibles amb els materials que ens trobem. Materials naturals, aquí hi ha una biga de ferro, sí, derivem la terra, hi ha vegades amb les que bueno, hem d'obrir un pas una mica més gran del que d'això. Bueno. I no estic dient que no puguem utilitzar els materials convencionals o que en un moment donat puguin ser perjudicials del camp electromagnètic de l'habitatge. No? És a dir, actuem amb conseqüència i actuem amb consciència dels materials que estem utilitzant. Bàsicament és això. Però per això hem de saber què passa amb els materials que utilitzem. No té més secret que això. Val? Estructura metàl·lica, derivem la terra. Pladur, si no ens podem permetre el luxe del pladur col·locar-lo amb rastrells de fusta, doncs col·loquem-lo amb les estrells metàl·lics, però tot l'element metàl·lic derivem-lo a terra. L'edifici treballa i el promotor també. Els nostres clients, de moment, perdoneu, els nostres clients s'han animat, no? I això és molt maco també. El que no és tan maco són el tema de les mesures de seguretat, però bueno, això és un altre tema. Els materials vius, no? Utilitzem materials vius, utilitzem materials que funcionen d'una manera diferent, però utilitzem materials que ens donen unes prestacions brutals. Fem cobertes verdes, que ens aïllen. Fem cobertes no verdes, però amb estructura de fusta, amb aïllaments que ens parlen de desfases tèrmics òptims pel funcionament de l'edifici. Aïllem... Bueno, tot té el seu què, no? Tot té el seu què i és un treball molt bonic de construcció i és un treball que nosaltres, que jo personalment estic trobant molt potent perquè m'ha portat amb un coneixement de l'arquitectura i del detall constructiu que m'està fent passar-m'ho pipa amb els projectes. I això és, bueno, és que no té preu. Ens divertim molt, molt. Netejar, simplificar. Aïllament de suro. També ens acollonim, no us penseu que no ens acollonim, li fotem molt pel dret, però bueno, cada vegada que proves una cosa nova dius ai, mare meva, però bueno, impliquem els nostres clients, ells s'animen, ens animen a nosaltres, nosaltres els animem amb ells i tot el que anem fent dona bons resultats, no? I això és brutal. En aquesta casa vam haver de triar, hi havia un pressupost limitat per fer l'obra i vam haver de triar i els clients van decidir que no posaven calefacció i la Mireia i jo els dèiem, ostres, retallem per una altra banda perquè vam haver de fer mans i mànigues i vam haver d'encaixar el pressupost i vam haver de treballar molt amb ells perquè sortissin els números i el projecte acabés sortint endavant, no? Però els tios han passat l'hivern que han passat amb una estufa de llenya, amb caset tancat, amb recuperació de calor, i han estat divinament tot l'hivern i nosaltres en dubtàvem d'això, no? I els resultats estan sent molt macos. Aïllament de suro acabats amb morter de calç. Miquel. Acabat amb morter de calç. Bueno, faig via. 5 minuts. Les pintures a dintre dels habitatges, pintures transpirables, pintures naturals, a poder ser amb colorants naturals, hi ha molta varietat i nosaltres estem obertes a que quan tingueu dubtes ens feu un truc i ens demaneu tota la informació que necessiteu i ens pregunteu, perquè per nosaltres ha sigut també costós esbrinar d'on podíem treure tot això, però
Però hem tingut ajuda també i crec que la xarxa de treball és fonamental i això no és un tema de això ho aprengui, tindré més feina i tal, que també tindrem més feina, però és un tema de que ens interessa a tots, no? I això ho fem compartint, ho fem compartint. La salut a dintre dels edificis, no? Crec que ho passo una mica ràpid. El tema de les instal·lacions és molt important i dintre de les instal·lacions elèctriques les radiacions, els camps elèctrics, els camps electromagnètics i la toma de terra dels edificis és fonamental. Quants de vosaltres sabeu on està la toma de terra de l'edifici on viviu? I si n'hi ha. Potser el cable a casa el tens, o la pica. Doncs això no funciona. Si no hi ha toma de terra, l'edifici no funciona. Val? Tenim problemes i s'ha d'anar amb compte. I amb el tema de l'apantallament i la distribució i tot plegat, sí, hi ha materials que surten més cars, però hi ha molta feina que podem fer de projecte. Potser no ens podem permetre apantallar tots els cables de tot l'habitatge, però potser amb un plano de distribució d'un habitatge, no posant la nevera en el capçal del llit de l'habitació, estem fent un gran favor en aquell senyor que dormirà allà estupendament i divinament. La seva glàndula pineal segregarà tota la serotonina que l'ajudarà a que el seu sistema immunològic estigui fort i saludable. Sí. Hi ha moltes coses que no som conscients de què afecten i que quan les saps són tan fàcils de resoldre que dius, mare meva, és que això és tan fàcil, no? Si això ho ha de saber tothom, com pot ser que no m'ho hagin explicat a l'escola això, no? Doncs pues no m'ho han explicat. Els sistemes de calefacció que utilitzem. Bueno, aquí vam posar un parell d'estufetes de llenya perquè teníem un pressupost molt baixet i tal, però el sistema de calefacció és una part importantíssima, tant a nivell de consum energètic, com a nivell de consum de recursos, com a nivell de qualitat de l'ambient interior de les edificacions. Posem-s'hi. I no volem perdre de vista que sempre hi ha projecte arquitectònic. Sempre per nosaltres hi ha les ganes de continuar trobant la llum, continuar trobant la qualitat dels espais, continuar treballant amb els colors, continuar aprofitant el que hi ha i donant-li valor i donant-li ànima, no? Vull dir que no creiem que la bioconstrucció, bueno, com amb tots, s'entren en conflictes formals, no? Els arquitectes ja ho tenim, això. Llavors aquí també hi continua havent aquest treball. Senzillament el que fem és ampliar. Ampliar el coneixement i intentar crear un criteri, no? Perquè al final si no podem arribar a absurditats com aquesta. I és dir, no ens estem plantejant què estem fent, però ho estem fent amb una placa solar. Visca, no? Us animo a que ho tasteu i us animo a que ho viviu perquè realment és un món per descobrir i és un món que a mi m'està agradant molt. Ja callo. Gràcies.